Ara jo li demanaria a la senyora Mejías, si vol fer polèmiques i muntar números d'aquests, que els faci, i com que li serveixen de propaganda segurament li va bé estratègicament, però m'agradaria que no mentís. És a dir, intentar embrutar els actes de l'Assemblea on no s'hi tira ni un paper dient que es crida Visca Terra Lliure és repugnant. Que no menteixi. Que no menteixi. L'Assemblea Nacional de Catalunya no crida Visca Terra Lliure. Dir això és una maldat. Visca la terra! Visca la terra! Visca la terra! Visca, visca, visca! Visca Terra Lliure! Moltes gràcies! ¿Qué coño es esto de la UDEF?